Una de les últimes festes majors que es celebren a l'època estival a la comarca del Pla de l'Estany i que ha arrencat aquest cap de setmana és la Festa Major de Vilert. De fet, la festa s'ha iniciat al vespre d'aquest divendres amb una nova edició de la ja tradicional Caminada Popular. La trentena de persones que hi ha participat han hagut de fer un recorregut de 2 hores amb sortida i arribada al mateix poble i que ha passat pel Pla de les Bruixes. El gruix d'activitats s'ha concentrat en la diada d'aquest dissabte, començant amb la clàssica baixada en barca pel riu Fluvià. Els participants, mainada, joves i adults, han hagut de construir les seves barques de manera casolana amb la única norma de no deixar deixalles al riu durant l'activitat. L'objectiu, ser els primers en arribar a la zona de les Anglades. Intentem que sigui una festa, que sigui oci, gaudint de l'entorn. I per tant és de natura i el mínim de despesa econòmica. Som molt pocs i per tant és aquest l'objectiu. I preservar també una mica com culturalitzar i preservar l'entorn, perquè aquí a vegades hi ha explotacions i coses que no fan bé la feina. I aquest és el primer objectiu. Per tant, gaudim del bosc. És això, una festa senzilla, organitzada per la gent que vulgui i fet això a la nostra mida, sense voler fer... hi ha hagut molta gent, hi ha hagut molta participació. No, volem que la gent participi perquè li ve de gust. Amb una pausa per dinar, la festa ha seguit a la tarda amb activitats per a infants i joves en lloc de l'excursió en bicicleta que s'havia fet en altres ocasions. Al vespre s'ha fet sopar a la fresca per compartir i un concert de música irlandesa amb The Old Bosc. La Festa Major de Vilert s'allargarà fins aquest diumenge, jornada en la que es viurà el campionat de tenis taula organitzada per la mateixa mainada i al migdia l'ofici solemne que tancarà la celebració.